Amb la diada que es viurà aquest cap de setmana, ja és la segona que els xics de Granollers porten a la vila. La jornada començarà a les 5 de la tarda amb el que ells anomenen enfaixat, en què el públic podrà provar la tècnica de com es fan els castells. Una hora després, a les 6 de la tarda, començaran les actuacions de les diverses colles. Actuaran la colla jove de Barcelona, de camisa grana, els bordegassos de Vilanova, de camisa groga, i els anfitrions d'aquesta trobada, els xics de Granollers, també de camisa grana. Precisament, els xics de Granollers acullen molts cardedeuencs a la seva colla. Concretament, és la segona població, després de la capital vallesana, que acull més membres a l'associació. Quan arribes, pues, vas practicant una mica i t'ensenyen com es puja. I a mi em van dir que quan vaig arribar fes de cotxador perquè era petita i havia de fer de cotxador, no? I llavors, quan ja em vaig fent més grans i ja en sé més, doncs començo a practicar una mica d'enxaneta i llavors ja vaig fent d'enxaneta i després cada cop en saps més i llavors ja passes, cada cop vas més avall i ara ja estic practicant més de dosos. M'agrada molt que les meves amigues i la gent que coneixo em vinguin a veure i és molt guai. Els he dit i elles han dit que a elles també els agraden bastant els castells. I els he dit que faríem una activitat i això, i s'han alegrat i han volgut venir. Creiem que és important venir-hi per, d'alguna manera, cridar l'atenció del poble perquè s'hi afegeixin. Llavors muntem a les 5 de la tarda, una hora abans de començar l'actuació, un taller, que això és inèdit, perquè els tallers normalment es fan desvinculats de les actuacions. I aquesta vegada el fem expressament, just abans de començar l'actuació, a fi efecte, doncs, d'apropar la gent del poble a la colla i així poder créixer com a colla. El dissabte el que està previst és fer una actuació normal, clàssica, amb tres colles, a tres rondes per colla. Llavors començarà una colla, després l'altra i després la tercera, i així tres vegades, o sigui, tres castells per cadascuna. A no ser que alguna faci repeticions, doncs aquest serà, en principi, l'estructura de l'actuació. I després de les tres aixecades de castells de cada una de les colles que portarà la cultura popular castellera a la població, hi haurà un sopar al Cafè Cultural Tarambana amb reserva prèvia. També podreu seguir la diada en directe per Televisió Cardedeu o per streaming al web rtv-c.cat.